És la imatge del dia, la salutació cordial a Sitges entre el president de la Generalitat, Artur Mas, i el ministre d'Economia, Luis de Guindos. La trobada ha estat freda i breu, però ha generat una gran expectació just després de l'obertura de la 30a reunió del Cercle d'Economia. Durant la inauguració, el Cercle d'Economia ha demanat a Artur Mas una segona oportunitat al diàleg amb el govern espanyol. El president del Cercle d'Economia, Anton Costas, ha donat suport a una consulta legal i ben informada per decidir el futur polític de Catalunya i aposta per fer un esforç per buscar el diàleg. Artur Mas ha defensat que qualsevol proposta de l'Estat per a Catalunya es voti en referèndum. Per tant, si existeix una proposta seriosa, creïble, de l'Estat, fins i tot en forma de reforma constitucional, li diguin com li diguin, doncs escolti'm, jo sempre he dit el mateix, que també es posi a votació, que decideixi la gent i que es posi al costat a votació, al costat de del que les institucions catalanes han impactat i que la gent pugui triar democràticament. Per tant, no ens neguem de cap manera a que hi hagi aquesta possible proposta. Però primer ha d'existir, segon, no depèn de nosaltres, depèn d'ells perquè són els únics que la poden fer possible i tercer, molt important, ha de passar per les urnes. El president reconeix incerteses en el procés sobiranista i ho atribueix al fet que no hi ha precedents al món. Artur Mas ha insistit que el procés es fa i es farà de forma pacífica i de moment sense l'aval de l'Estat espanyol. Precisament el ministre d'Economia, Luis de Guindos, ha reafirmat la posició del govern espanyol d'impedir la celebració de la consulta perquè diuen no és legal. He saludado al presidente Mas, como no puede ser de otra forma. Yo tengo una magnífica relación con él y con el conseller de Economía, con el señor Mascolel, y vamos a ver, es la normalidad institucional, por supuesto. A eso lo tienen que preguntar ustedes al presidente del Círculo de Economía. Yo lo que le puedo decir es que la posición del gobierno es clarísima al respecto. La segona jornada del Cercle d'Economia se centrarà en l'anomenada tercera via per facilitar l'encaix entre Catalunya i Espanya a través d'un cara a cara entre el secretari general i portaveu de CiU a Madrid, Josep Antoni Duran i Lleida, i l'actual secretari general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba.